Crash, trencar-se, fer-se miques, xocar violentament. El càncer ens impacta les nostres vides, destruint el nostre cos. I perquè això no passi, la investigació és clau. El càncer és la primera causa de mort a Catalunya des de l'any 2011. El 2020 seria la primera causa de mort en molts països desenvolupats. És una malaltia clínicament i biològicament complexa. No és contagiosa i com s'inicia el càncer? Doncs una cèl·lula normal al llarg del temps va adquirint canvis. Aquests canvis poden ser modificacions genètiques i epigenètiques. I com passen aquests canvis? Doncs la cèl·lula s'equivoca, però també pot ser degut a factors externs, com poden ser el tabac, la radiació ultravioleta, el sol, les malalties infeccioses, la contaminació, no? Viure en grans ciutats. Però no us preocupeu, es pot reparar. Però si no es repara, tenim el sistema immunològic que és capaç de detectar aquesta cèl·lula que està danyada i poder-la liquidar. Però si no funciona, si no es repara, ni tampoc el sistema immunològic és capaç de reconèixer aquesta cèl·lula danyada, és així com s'inicia el càncer. Les modificacions genètiques són canvis dels nucleòtids, seria l'alfabet nostre, no? Podem fer un símil. Cor, el canvi de la C per la P, por, hi ha un canvi dramàtic, no? De significat, això seria una modificació genètica. I epigenètica, quina seria? Doncs no és un canvi del nucleòtid, és una modificació, una marca química sobre d'aquests nucleòtids, sobre aquestes lletres. Com ho podríem fer un símil? Doncs amb un accent, perquè no és el mateix un os que un os. Aquí tenim aquesta marca epigenètica. I doncs el material genètic és l'ADN i l'ARN, però què és l'ADN i l'ARN i les proteïnes? Doncs en el cos humà tenim diferents tipus de línies cel·lulars, de cèl·lules, teixits. Aquestes cèl·lules, totes, gairebé totes, tenen el mateix ADN, però no totes expressen el mateix ARN ni les proteïnes. Per exemple, una cèl·lula epitelial, aquesta coloració, aquest to, és degut a la melanina. Quan ens posem també en el sol a l'estiu, expressa melanina, però una cèl·lula del còlon no expressa melanina. Per tant, cada una d'elles té una expressió d'ARN i proteïnes diferents. I aquestes modificacions, quines característiques tenen? Doncs que són reversibles i dinàmiques. Amb l'ADN en trobem fins a 6 modificacions, però atenció, en l'ARN en trobem més de 130 modificacions, per tant és altament complex. I quins testos genètics coneixem? Doncs en coneixem moltíssims, perquè ens han ajudat a conèixer la nostra ascendència, el risc de patir de determinades malalties, i també poder classificar la malaltia que tenim per poder tractar millor, per exemple, doncs, si és un càncer, saber quin tipus de mutació té, podrem agafar un fàrmac específic que així està més dirigit i és molt més fiable pel pacient i garantir-ho, i és clau. Per tant, a 23andMe Projects tenim molts testos que podem conèixer en clínica, testos genètics. Però quins testos coneixem epigenètics o epitranscriptòmics? En coneixem? Doncs us ho volia explicar amb una vinyeta dels anys 20. Aquesta vinyeta és el fenomen que es va titular The Street Light Effect. Doncs és un senyor que es troba en un carrer dels Estats Units, a New York, i que està buscant. I el policia li pregunta què està fent i diu: estic buscant unes monedes. Es posen a buscar-les i no les troben, aquestes monedes. I diu: però a veure, el policia li pregunta, exactament on les has perdut? I diu: dues cantonades més amunt. I doncs què hi fas aquí? Doncs perquè aquí estic sota la farola i m'hi puc veure. Hem tingut un gran problema perquè la tecnologia fins ara no ens ha pogut no hem pogut veure sota la foscor, no? I llavors hem estat buscant, doncs, si teníem eines genètiques, doncs hem tingut molts testos a nivell genètic, i per aquest motiu, ara, gràcies a la investigació, tenim aquests testos, aquests assajos, que podem veure aquestes marques epigenètiques i epitranscriptòmiques. I l'epigenètica en aquesta última dècada ha sigut molt significatiu, ha tingut un impacte molt important en recerca. Perquè molts pensaven que era qüestió de màgia,
però no ho és, perquè, per exemple, hi ha múltiples estudis, però per exemple, un dels que us vull recalcar és estudis amb bessons. Amb bessons idèntics, tenen el mateix material d'ADN, però genèticament són iguals, però com és que pateixen malalties diferents? Doncs perquè si un d'ells ha tingut doncs, addicció a l'alcohol o diferents hàbits, ha anat modificant el material genètic, l'ADN i l'ARN, i ha fet que pugui patir malalties, com per exemple trastorns metabòlics, diabetis, o pugui patir càncer degut a... perquè té un hàbit com pot ser el tabac. Per tant, no és qüestió de màgia, l'epigenètica existeix. I tenim un Premi Nobel que també es troba implicat que ha centrat molt els seus estudis en l'epigenètica. I dels testos d'epigenètica i d'epitranscriptòmica, doncs també en comencem a trobar, i en trobem a casa nostra, aquí a Catalunya. El doctor Staller, per exemple, ha desenvolupat testos per poder conèixer l'origen del càncer primari, o que no es coneix, per exemple, també testos epigenètics per poder predir la resposta a determinats fàrmacs, que això és superimportant perquè podem allargar la vida del pacient i podem garantir que el pacient es trobi, tingui una millor millora. I m'agradaria explicar-vos el meu dia a dia al laboratori amb la paraula reparar, amb totes les seves excepcions, perquè reparar és posar en bon estat allò que ha sofert un dany, reparar també és posar atenció i tenir en compte alguna cosa, i reparar també és alleujar un dany causat. Aquí, resumidament, és el nostre treball en el laboratori. Treballem amb mostres de pacients, gràcies a ells que ens cedeixen les mostres, podem estudiar-les. Aquestes mostres de pacients també podem derivar amb línies celulars i podem establir aquestes línies celulars en el laboratori, també les estudiem, fem assajos amb diferents fàrmacs i també utilitzem models animals per poder estudiar el càncer. Perquè el nostre objectiu és trobar, en aquest cas, noves dianes epigenètiques per millorar el tractament en càncer. Aquí, doncs, presentar-vos una... La primera imatge és una imatge d'una línia celular de Hodgkin's linfoma, i aquesta és una representació de diferents tipus d'experiments que fem, i vam descobrir, el meu estudi actual és sobre una proteïna reparadora de dany. I hem fet diferents assajos amb diferents fàrmacs i estudiem per què unes línies celulars són resistents i altres són sensibles, i molt més. Perquè la reparació és clau. Perquè sabeu quantes vegades pateix canvis al nostre material genètic, a la cèl·lula, al dia a dia? Em dieu un número? Quantes vegades penseu que pateix canvis la cèl·lula? 1.000? Doncs pugem una mica més. Com? Sí, el material genètic pateix un dany constant, l'ADN i l'ARN, però la cèl·lula pateix 1 milió de canvis al dia. Per tant, la reparació és clau, o que el sistema immunològic pugui arribar a detectar-lo. I per aquest motiu, a explicar-vos aquesta... Veig la reparació de l'ADN com aquesta tècnica japonesa, Kintsukuroi, és una tècnica preciosa on és la reparació d'una peça de la que més t'agrada i no et vols desprendre, i la repares i encara guanya més bellesa. Kintsukuroi és aquesta tècnica japonesa, perquè reparar-nos i fer-nos més forts també ens dona la importància i és clau. I és així com creiem que aquestes proteïnes reparadores d'ADN i ARN podrien ser una nova teràpia i estratègia en càncer. L'estil de vida altera les modificacions genètiques i epigenètiques, per tant, podem canviar o influenciar el nostre destí, també som el que fem. És així que si deixem el tabac, altres hàbits poden alterar aquestes modificacions. I aquesta investigació és gràcies especial a una col·laboració amb els pacients. Treballem amb
instituts de recerca i hospitals nacionals i internacionals i amb experts de diferents àrees, des de patòlegs, metges, biòlegs, físics, químics. I per últim, dir-vos que en aquesta sala, gairebé la meitat d'aquesta sala, de la sala Àgora d'aquí del Cosmo Caixa, serem diagnosticats en algun moment de la nostra vida de càncer. El 50% dels que serem diagnosticats de càncer els podem evitar. I el 50% restant també està en les nostres mans, perquè gràcies a la investigació podem combatre el càncer. Moltes gràcies.